Bona tarda, oxigenats. Avui, els més fanàtics dels ocells, que sé que sou uns quants, gaudireu d'un capítol carregat de plomes. Aprofitant la migració dels ocells, parlarem de xatracs, de flamencs, de mosquiters, però com que sabeu que a l'Oxigenats ens encanta la diversitat, també parlarem de tritons pirinencs, de guineus, de falcons, i de pardaleres i pardals. Som-hi! I comencem el capítol anant lluny, que ja que estem confinats i no podem viatjar, almenys viatjarem amb l'Oxigenats. Anem de nou cap a Menorca. Què, Míriam, què tens per nosaltres avui? Ei, Júlia, doncs mira, posats a viatjar, us propos fer un saltet cap a una raconada balear inhòspita i superespecial per a aquells amants de ses aus i per a l'anellament científic dels ocells. Connectam amb Silla de l'Aire, on vos deix amb en Raül de la Societat Ornitològica de Menorca i amb en Marc Illa de l'Institut Català d'Ornitologia. Bon dia, oxigenats! Soc en Marc Illa, ornitòleg, i us parlo des de l'Illa de l'Aire, just al sud de Menorca. Aquí fa pocs dies que vam començar la campanya d'anellament per estudiar la migració de primavera dels ocells a través del Mediterrani. Moltes espècies d'ocells són migradores, passen l'hivern a l'Àfrica. Algunes ho fan a la zona nord, els que anomenem els migrants presaharians, i altres ho fan més al sud, els que anomenem els migrants transsaharians, perquè travessen el desert del Sàhara. A la primavera, totes aquestes espècies inicien el seu viatge de retorn a les zones de reproducció, principalment a Europa, i per fer-ho han de passar dues grans barreres físiques. Una és el desert del Sàhara, per les espècies que els hi toca passar-la, i l'altra és el mar Mediterrani. Aquí darrere nostre, en 400 quilòmetres en línia recta, no hi ha cap altra zona de terra i arribaríem a les costes d'Algèria. Els ocells, i en especial els ocells petits, els passeriformes, que coneixem, el que fan és creuar el mar per qualsevol punt, des d'on siguin, i intentar fer-ho el més ràpid possible, idealment en una sola nit, ja que la majoria d'aquestes espècies, a més, migra de nit. Això fa que illes com aquesta, i tantes altres del Mediterrani, siguin molt importants perquè aquests ocells puguin parar a descansar i fins i tot, si els hi fa falta, alimentar-se i poder continuar amb el seu viatge. Fixeu-vos en aquestes imatges d'un grup de cames llargues que van estar l'altre dia amb nosaltres tot el dia a la mateixa roca, descansant, simplement perquè segurament ho necessitaven després d'un llarg viatge, d'un llarg creuament. Altres espècies el que fan és alimentar-se força quan són aquí. Fixeu-vos en aquests mosquiters que s'alimenten bastant activament a les flors de tamariu, ja sigui d'insectes o de pol·len. Aquesta campanya d'estudi es basa en la tècnica de l'anellament científic. Es tracta de marcar els ocells amb una anella, els de capturar primer amb unes xerxes inofensives, necessitem unes titulacions per poder emprar aquestes xerxes per poder anellar, i quan tenim l'ocell el duim aquí a l'estació i li posem una anella que és identificativa per a cada ocell en concret. Una de les coses més importants que estudiem aquí, a part de la fenologia migratòria, quan arriben, quan se'n van, quines espècies arriben primer, és la condició física, que com ja parlaven abans, és molt important per poder arribar a les zones de cria en bon estat de salut. Una de les coses que estudiem aquí precisament és aquesta. Quina és la importància que tenen aquestes illes o illots per als ocells, què necessiten aquí quan són aquí, i aquestes dades són molt importants perquè ens permetin conservar aquests espais, la importància que tenen, tant pels ocells que viuen a la pròpia illa i als voltants, com per tots els ocells migradors que necessiten fer parades aquí per una cosa o per una altra. I ara deixem les illes i ens en tornem a terra ferma per conèixer una experiència de descoberta naturalista que ens farà connectar amb les nostres emocions més primàries. I és que mai és tard per descobrir noves dimensions de la vida i de retruc aprendre una mica sobre nosaltres. De la mà de la Fundació EMIS ens anem a Riudarenes. Aquest cap de setmana fem una activitat formativa en què aprendrem a controlar la por i el fàstic que ens generen certs animals que ens podem trobar a la natura, i al mateix temps el que farem és aprendre d'uns animals que són els grans oblidats i són els descomponedors de la matèria. Hola, oxigenats! Soc l'Ona Font, de la Fundació EMIS, i estic a l'àrea de conservació. Un dels tallers és la por i el fàstic. Aquí el que veiem és que hi ha gent que és incapaç de fins i tot veure una serp o que se li acosti o una pell de serp.
Bueno, jo de petita sí que tenia algun fàstic, potser sobretot els saltamontes. Jo quasi que al revés. Jo de petita no em feia por res, jo molt curiosa, però ara que sé què fan i com són, doncs una mica de pànic respecte, però... Jo he tingut por a tot sempre, però sí que és veritat que amb el temps doncs ja no munto un escàndol ni res, ja aprens a controlar-ho i a mesura que hi convius, com més hi convius, millor reacciones. La por no és una cosa dolenta, és una cosa bona perquè ens ajuda a la supervivència, però s'ha de saber regular, de manera que no s'acabi convertint en un problema, tant per les persones com pels animals. El perfil de gent que tenim a l'Escola de Naturalistes per Adults s'ha sorprès a tots. Des dels 18 anys fins a gent que ja està jubilada, estudiants de biologia... Jo vaig estudiar a l'Escola Forestal de Santa Coloma de Farners i em dedico al món de la jardineria. Però hi ha gent que no havia estudiat res relacionat amb l'entorn proper, hi ha informàtics, hi ha juristes, hi ha advocats, hi ha gent jubilada que senzillament té un hort i està veient que hi ha molta fauna i vol conèixer més d'aquests espais. Amb l'objectiu que disfrutin d'estar a l'aire lliure, de que coneguin l'entorn proper i que en el futur, quan hagin de prendre decisions, siguin unes decisions pensant en tot l'entorn. Doncs ja veieu que podem aprendre un munt de la natura i per fer-ho només cal sortir al nostre entorn i per atenció amb els 5 sentits. I si pot ser ben equipats, doncs encara millor. És per això que des d'Oxigenats us anirem plantejant una sèrie de reptes per ajudar-vos a crear el vostre equip de naturalista amb el suport d'Òrix. Amb un primer concurs sortejarem un objecte que ens permet estudiar la natura de ben de prop. Si voleu saber de què es tracta, no podeu perdre de vista les nostres xarxes socials. Però deixem les xarxes socials per un altre moment i tornem a obrir la finestra salvatge d'Oxigenats per visitar de ben a prop la fauna salvatge mentre va fent la seva vida. Als secans de Lleida hem pogut gravar aquesta meravella, un cau de guineus amb 4 cadells en un petit roquissar a la reserva de Mas de Melons. Com veieu, de gana no els en falta i tot i ser ja una mica grandets encara mamen, tot i que la mare ja hi va portant conills sencers perquè comencin a tastar la carn. Volem fer un agraïment especial a en Lluís Collarer, el nostre home sobre el terreny a Ponent, que ens ha permès accedir a aquestes imatges. I aquestes altres ens arriben gràcies a la Fundació Barcelona Zoo i Galantus, en què podem veure una de les 8 parelles de falcó pelegrí que fan niu a Barcelona, aquesta concretament ocupant una caixa niu situada en una torre del telefèric de Montjuïc. Just la setmana passada van néixer aquests 4 polls, que sembla que van creixent la mar de bé i molt ben alimentats per la seva mare. Ara que són petits, els alimenta, per exemple, amb ocells migradors de mida petita, però d'aquí no gaire, quan ja hagin crescut més, segur que mengen molts coloms i alguna cotorra, contribuint a mantenir sota control aquestes poblacions. I ara descobrirem el tritó pirinenc, però per fer-ho no ens n'anem al Pirineu, sinó que ens anem a la Garrotxa, i és que aquesta espècie endèmica de la gran serralada pirinenca també té algunes poblacions a molt baixa alçada. Ens ho explica el Dani, acompanyat d'experts de primera línia. Hola, oxigenats! Avui hem vingut a la Garrotxa a buscar una de les poblacions més baixes de Catalunya del tritó pirinenc. Hem vingut acompanyats de la gent de la Universitat de Barcelona perquè estan fent un estudi sobre aquesta espècie i amb un dels majors experts que podem trobar a Catalunya d'aquest animal, l'Albert Montori. Me'n vaig, que se m'empanyen les ulleres. Hola, oxigenats! Per fi em puc treure la mascareta perquè estic a una distància de seguretat prou gran. Avui, com ha dit el Dani, hem vingut a buscar tritó pirinenc. He trobat un! El tritó pirinenc és una espècie que està en perill o gairebé amenaçada, i són moltes les amenaces que estan actuant sobre ell. Una de les principals és la introducció de peixos, de truita de riu, en els torrents on viu, o també de cranc. Per altra banda, la sobreocupació humana està fent que estigui perdent molt hàbitat. La sobreexplotació dels aqüífers, hi ha molts torrents que s'estan quedant sense aigua o estan introduint espècies invasores i de cara, diguéssim, a un futur estem veient que el canvi climàtic, amb l'augment de les temperatures, està provocant un estrès hídric en els torrents que fa que l'hàbitat disponible pel tritó, que viu exclusivament en torrents d'aigües molt fredes, hagi disminuït molt. A la sortida d'avui, bàsicament el que hem fet ha sigut agafar uns quants exemplars de tritó pirinenc i aquests els portarem al laboratori perquè un dels experiments que estem duent a terme és la comparació de veure com respiren el tritó pirinenc i el tritó del Montseny. Obtenim dades de metabolisme que s'associen una mica amb l'estrès i així podem veure com responen
a l'estrès d'aquesta temperatura. I això ens dona informació de com és possible que hagin evolucionat i, amb les prospeccions que hi ha una mica de canvi climàtic, es podria arribar a inferir una mica com serà el comportament de les poblacions o de les espècies com a tal en un futur no tan llunyà. Iep, un masclet. I quina panxa. Es trobem davant d'una espècie que realment hem de cuidar perquè és un endemisme que no es viu al Pirineu i és una mostra de l'evolució que s'ha produït en aquests últims milions d'anys només en aquest territori nostre. I passem d'una espècie endèmica i fràgil de fondalades humides a una espècie més comuna, tot i que cada vegada menys, com són els pardals dels nostres camps, pobles i ciutats, i de com donar-los un cop de mà. Bon dia. Hola, bon dia. Ostres, ja estan barrissades. Que maca. T'estan donant molt mal de cap o què, Josep Maria? No. De cop comences fent d'una manera, anem rectificant, però bueno, sobre la marxa anem rectificant, no passa res. Bueno, això és perquè si per cas hi entres aigua pel que sigui, llavors marxarà per aquí, que això va al costat de sota, si hi entra aigua, sortirà per baix d'aquests forats. Aquest és el resultat d'una proposta que ens va arribar de Lluís Colom, un ornitòleg dels primers que va haver a Catalunya. Ell tenia la inquietud de recuperar aquesta peça, això a l'estat espanyol es deien gorrionceres, aquí és la pardalera, i són dos interessos diferents, la recuperació patrimonial d'aquesta peça i a la vegada tornar a produir-la i fer una campanya per la instal·lació de les mateixes com a mesura de conservació del pardal. Una espècie que en les darreres dècades està baixant molt a tota Europa i que aquesta tardor tenim previst a Engepec i Trenca, de Lleida, fer una campanya a nivell de Catalunya de conservació del pardal vinculada a la recuperació d'aquestes pardaleres i la instal·lació a diferents llocs de Catalunya. Doncs no em direu que no són xules. Si voleu saber com funcionen, seguiu-nos atentament a l'Oxigenats, perquè n'instal·larem algunes i n'anirem fent el seguiment. I si les voleu per casa vostra, les podeu trobar a les webs de Trenca o del GPEC. La sarriassa és un dels pocs representants de la família de les aràcies que trobem a Catalunya. La trobarem en tot el que seria la franja litoral i prelitoral, sobretot en boscos de ribera o boscos ombrívols i humits amb sòls profuns. A la tardor treu les fulles, unes fulles que tenen forma de fletxa i molt sovint tenen taques blanques, i a la primavera és quan floreix. L'aurora podríem considerar-la en el món de les papallones com un dels símbols de l'arribada a la primavera. És una papallona que vola sobretot al mes d'abril a les zones baixes i al mes de maig en zones més elevades. Els mascles tenen les puntes taronges i són molt visibles, mentre que les femelles tenen les puntes negres i són molt més discretes. Fa l'aposta sobre poncelles de diferents crucíferes, sobretot en zones humides. L'arlequí és una papallona molt espectacular que trobem a finals d'abril i al mes de maig en llocs erms i pedregosos on hi viu la seva planta nutrícia, que és l'Aristolochium. És una papallona relativament comuna en la zona sud de Catalunya i molt més rara cap al nord i cap a les zones elevades, mai superant als 1.000 metres d'alçada. A més de les seves vocalitzacions, el picot garser gros utilitza sistemes de comunicació no vocal anomenat tamborineig, que consisteix bàsicament en copejar repetidament durant 1 o 2 segons una superfície ressonant, generalment un tronc d'arbre sec. És per això que és essencial no enretirar els arbres morts dels boscos. Els picots hi tamborinegen, però també s'alimenten dels insectes que viuen a l'interior. Justament ara, a l'abril, és quan és més habitual sentir aquests tamborineigs, que segons com recorden algun tipus de màquina. El mosquiter de passa és un ocell que, com el seu nom indica, a Catalunya el trobem únicament de pas tant durant les migracions de primavera com la de tardor. Cria a la meitat nord d'Europa i hiverna a la meitat sud d'Àfrica, per tant, realment, només utilitza el nostre país com una autopista. És molt petit, de tonalitat verdosa i durant la primera i segona setmana d'abril és quan és més comú a casa nostra. I ara deixem pardals i plomes per seguir amb més plomes, amb moltes plomes dels molts ocells que aquests dies estan passant pel delta de la Tordera, un espai que ha experimentat una gran evolució des del pas del temporal Glòria l'any passat i que actualment es troba rebossant de vida, rebossant d'ocells i, de fet, també d'humans.
curiosos de diumenge, persones que s'inicien en l'observació d'ocells i també persones que en saben tant i ho viuen tant que tenen el que anomenaríem una certa incontinència educativa. El barrat pescaire i la gallina corsa és una espècie endèmica del Mediterrani. Saps què vol dir endèmica? Vol dir que només en el món mundial la trobem al Mediterrani. Fora del Mediterrani no existeix. I la colònia... Veieu? Mireu, aquest està fent el festeig, aquests dos. A vegades es posen a caminar així junts, veieu? Amb el cap així. Hola, oxigenats. Soc l'Helena Ferrer, l'Heleni de Nanmont, naturalistes del Montnegre i la Tordera. Una associació que va néixer arrel del confinament de l'any passat amb l'impuls d'un grup d'ornitòlegs i aficionats a l'ornitologia, atenent així a la demanda de la gent de les nostres contrades que estava preocupada pel seu medi. La desembocadura, tal com la coneixem ara, també podríem dir que és gràcies a una altra cosa, el Glòria. El Glòria va portar els sediments del riu i va formar la barra que ara veieu. Ara està tancada, el nivell està molt alt, però amb el temporal de mar es trencarà aquesta barra. Llavors el nivell tornarà a baixar i vindran tot ple de limícoles que estaran fangejant aquí amb el fang. Gràcies a que els ajuntaments, tant el de Malgrat com el de Blanes, han regulat l'accés de la gent a dintre, el nombre i la quantitat d'ocells que es poden veure ha augmentat espectacularment. A tall d'exemple, tenim espècies emblemàtiques com l'àliga pescadora, l'ànec blanc, el cas dels flamencs, que ha sigut bastant mediàtic, perquè mai s'havien aturat en grups tan grans ni havien estat durant tanta estona aquí. A part d'això també, altres espècies típiques de platja, com el corriol camanegre, que tenim l'esperança, creuem els dits, que aquest any ens puguin nidificar a la platja, i també d'altres espècies d'aiguamoll, com la cabina capblanca, els becs d'Helena... Bé, una munió d'espècies que eren relativament rares, però que ara es veuen en més nombre. Bàsicament el canvi ha estat que ja es veuen durant més dies i amb nombres més grans. Tots aquests canvis, a més, han vingut acompanyats d'un canvi de la percepció social, sobretot de la gent de les poblacions tant de Malgrat com de Blanes, amb el sentit que era un lloc que antigament només veníem 4 friquis, ornitòlegs, a veure els 4 ocells que hi havia. La gent ja hi ve amb altres ulls, gent que abans segurament aquest lloc, en aquest cas de Malgrat, era una zona molt marginal. Actualment la gent hi ve a passejar, a fer lleure, en bicicleta, ven amb la canalla a veure si veuen els flamencs o si veuen els becs d'Helena, i això ha sigut un canvi molt, molt, molt positiu. L'ús que té ara aquesta zona no té res a veure en comparació del que tenia fa només un any. Ara hi ha gent que està passant per la barra i és una pena perquè realment ha aixecat tots els ocells. Però hem de destacar que cada vegada hi ha més gent en aquest cantó que no pas en l'altre. Un dels projectes de futur que tenim és seguir treballant de costat amb els ajuntaments de Blanes i de Malgrat per tant de garantir el tancament de la zona. Això limitaria una mica l'ús, però en realitat el que faria seria posar en valor aquest espai, tant pels ocells com les persones. Fa uns anys aquí no venia quasi bé ningú i ara està vinguent gent que està aprenent a disfrutar dels ocells i a gaudir de l'espai. Des d'Oxigenats us hem preparat un pòster amb els ocells del Delta de la Tordera, amb dibuixos d'Antoni Llobet i tria d'espècies feta pels ornitòlegs de l'Associació de Naturalistes del Montnegre i la Tordera, a qui aniran destinats els fons que recaptem amb la seva distribució. El podeu encarregar a la nostra web o passar-lo a recollir per Òrix a partir de la setmana vinent. Us agradarà. I anem acabant, que ja fosqueja. Aquesta és una hora deliciosa per sortir aquests dies de primavera i sentir aquest concert de merles, tos, després sentim les granotes... Ui, crec que tenim visita. Hola, on aneu? Júlia, vens a veure les pesques amb nosaltres? Doncs m'encantaria, però jo m'he de quedar presentant el programa. Doncs ens anem amb el papa, som-hi! Doncs aquí els teniu, la Mar i el seu pare, en Jordi, que se'n van explorar boscos i rieres de nit. D'això se'n diu no tenir mandra. Anem amb el papa al bosc a veure bèsties. Me poso jaqueta, frontal i paraigües. Quan plou les salamandres surten al camí. Quan passen els cotxes les xafen. Hem fet uns cartells que posen que no les atropellem. Els hem enganxat a llocs que hi ha salamandres. Ens hem trobat una salamandra embarassada enmig del camí. Sí, però pobreta la tenim que apartar. Mira-la, mira la seva panxa. És molt grossa, Però són molt maques.
Tan Barceleta ja està. Sí, mira quina panxa. És un petit. Ara se'n va en una bassa. Quan trobem unes salamandres, la mirem, li fem algunes fotos i si està al mig del camí la deixem al raconet. Un grip al corredor. I a darrere què tenim? A darrere, un nano. Com podeu veure, trobem molts animals. Salamandres, tritons, larves de salamandres. Els tritons viuen al bosc a les rieres, quan se volen aparellar i quan volen posar ous. Un dia vam sortir a la pluja i vam trobar una guilla amb el focus del cotxe. Oxigenats, no tingueu mandra i aneu a la nit a buscar salamandres. I acabarem el capítol amb una novetat. Bé, de fet, alguns potser ja us n'heu adonat, i és que estrenem pàgina web, per tal que pugueu recuperar en un sol lloc tots els capítols i pugueu estar al dia dels concursos que anem convocant. I també molt pendents de la nostra agenda, on hi trobareu una tria d'activitats d'estudi i conservació i gaudi de la natura. I això és tot per avui, que se'ns ha fet fosc i és nit freda per ser abril. Ens veiem al proper capítol d'Oxigenats, que espero que ens quedi de llibre. Bona nit!